No podrem anar a votar perquè el nostre poble no el fan el referèndum el dia 13 de desembre, perquè jo sóc de la Garriga i ell és de Barcelona, però quan ho facin a la Garriga sí que aniré a votar. Esclar que aniré a votar, sí, i amb moltes ganes, i animar tothom que també, que si ho sent com jo, doncs que també surti al carrer a votar. Pues la verdad que no lo tengo muy claro, porque no sé qué opinar sobre esto, pero seguro que votaré algo. Una persona creu en un cas, en una cosa, ha d'anar fins al final. Pues voy a ir a votar que no, sí. Prefiero ir a votar que no i viva Espanya. Voto sí, més que res perquè la història de Catalunya me la conec força bé i penso que hi ha molt patiment. Llavors seria un sí més històric. No m'he definit encara. Possiblement vagi a votar si correspon, però potser votaré en blanc, perquè no ho tinc molt clar. Sí, clar que sí. Jo crec que és una obligació i un dret i ho hem de fer-ho. Sí, estic totalment d'acord. Altra banda, no sé si ens servirà per gaire, però penso que el deber com a ciutadà tinc que anar-hi. Tenim dret a decidir el que nosaltres volem pel nostre país. Hay que votar, sea lo que sea, cada uno sus ideas. Cadascú es podrà expressar amb molta llibertat. Muy bien, me parece perfecto. Que todos los extranjeros que no somos de aquí podamos tener nuestras propias opiniones también. Y esto de la independencia catalana, la verdad es que no lo entiendo. Yo soy catalán, nacido en Cataluña, pero soy también español. Per què no podem ser independents? Una vegada a la vida que podem votar, a veure què volem ser de grans, doncs és una bona oportunitat per aprofitar-ho. I sí, moltes ganes de que arribi el 13 i anar a votar i poder dir que sí. És un sentiment que tenim des de fa molt de temps que algun dia o altre es té que consultar. I believe so, because you see there are a lot of history behind it. So you have to try and keep the history. Anar a votar el dia 13 de desembre és mostrar el que volem ser, tant si és que volem ser independents, si volem estar en un estat federal o si volem ser espanyols, però la qüestió és que ens tractin com adults, com un poble adult i no com un poble infantil que ens porten cap allà on creuen que ells és convenient. Los medios de comunicación apenas dan información sobre lo que realmente se siente aquí como independentismo y no sé, no dan información. Yo no sabía hasta que era aquí este sentimiento catalán. Crec que és positiu que la gent pugui defensar les seves idees en plena llibertat. Segurament doncs, que és bo també que tinguem en compte el país divers que tenim, no? Que és Osona, però també és el Baix Llobregat, que també són els Vallesos, que és el Berguedà, que és el Bages. Però en tot cas jo crec que això s'ha de veure des d'una perspectiva de participació, d'integració, i a mi em sembla que la gent té dret a manifestar-se i a decidir. Comissions Obreres valorem positivament tot el que sigui aprofundir amb la democràcia i la participació ciutadana. Des d'aquest punt de vista entenem que la convocatòria de consultes és un element que permet que la ciutadania pugui participar, pugui dir la seva, i des d'aquest punt de vista ens sembla positiu la participació, la democràcia, tot allò que fa que les persones puguin expressar la seva voluntat.